titulat aquest any, aquesta exposició, Els objectes del dia a dia, els estris dels nostres avis. I el que hem volgut és recollir una mica els objectes quotidians de fa 40 o 50 anys, des de dels objectes que tenia la gent a casa o les eixides, cases rurals o cases urbanes, per entendre's, com també les màquines, les eines. Com cada any l'exposició el que fa és començar a iniciar els actes de la Setmana de la Gent Gran, que aquest any és la 21a edició. D'exposicions fotogràfiques és la 11a, van començar el 99 i aquest any fem la 11a edició. La Setmana de la Gent Gran porta ja 20 anys, 21 anys, i en principi es tractava d'engrescar la gent que estava als casals de gent gran de Viladecans a fer coses conjuntes, no que cadascú es quedés allà tancat al casal, sinó intentar entre tots organitzar activitats. Jo crec que ho hem aconseguit i la dinàmica és aquesta, intercanvi, treball conjunt, fer activitats conjuntes, fer activitats de dinamització, la gimnàsia, el ball i activitats també culturals i de record de la memòria, com aquesta exposició que avui veiem. Jo crec que és una exposició que la fan entre tots. Ells aporten la matèria com és a les fotografies i lògicament nosaltres les posem en comú i fem el llibre que cada any es fa, no? Però jo crec que la gran importància d'aquesta exposició, primera que se la senten molt seva i després que són vivències de totes les persones. I això té un valor incalculable. Aquesta fotografia està feta d'un dia de carnaval. I se'ns va ocorrir de disfressar els nens. I la nena sí, se sentia bé, però el nen no volia. I quan se va veure amb el bigoti, només feia que estirar-se'l per treure-se'l. I com que era pintat, no se'l podia treure. Enrabiat, deia, no, a mi no em feu foto, a mi no em feu foto. I al final li vam fer. Amb aquesta fotografia vam fer un viatge a Puigcerdà i això són les escales de l'església de la catedral. I és un cavallet que un senyor que feia fotografies, pues, ens van dir si volíem fer una fotografia per tindre un record de Puigcerdà. Totes les fotografies tenen el seu valor intrínsec perquè donen importància a un espai de la vida quotidiana de qualsevol veí. Però destaquem, per exemple, entre les 43, tres imatges concretes. Una, la dels masovers de Can Menut, Can Sala Can Menut, dels anys 40, on es veu aquesta diferència generacional en la indumentària de la gent gran i la gent jove d'aquella època. Una altra, en una altra esfera també de la vida quotidiana, que estem parlant d'una casa alemanya, a Alemanya, als anys 60, d'una família d'Estremadura que avui en dia viu a Viladecans, però en aquell moment vivien a Heidelberg i es veu la moqueta, la televisió, és a dir, canvis potser diferents del que hi havia a Espanya en aquells moments. I també destaquem una de feina, que és el carro de la bassa, el carro de la basura, per entendre'ns, a Barcelona, als anys 40, també d'una família, d'un veí que en aquell moment venia també d'Andalusia. Són tres elements, tres imatges que ens proporcionen una mica el dia a dia d'aquests veïns fa uns 40 o 50 anys.